No es de extrañar que el calendari este de Finocam siga un número en vendes. El calendari, la veritat és que està molt ben pensat. No és cartó dur, és de paper de 120 grams i té diverses característiques que són molt interessants. Una, per exemple, que té tots els festius de les capitals d'ací d'Espanya. Una altra fulla per a planificar l'any 2019, on està cada mes en els dies. Bueno, podeu veure com està organitzat el mes. Cada dia del mes té un bon tros per a poder escriure, un tros més o menys de 3,5 per 4. El colgaríem en la paret, en el ganxet este. Bueno, podeu veure la idea del calendari ja colgat en la paret. Està molt bé perquè, vegem, estem en abril, tenim el mes anterior, el de març, el mes de maig, estem veient 3 mesos de colp. També m'agrada molt que quan el sembla que és el calendari, se mos queda, bueno, ho ha llevat del clau, el calendari del 2019, per tant podem consultar-ho de manera ràpida, en qualsevol mes està aquesta facilitat. També podem veure que els dies on canvia la lluna també està col·locat, vegeu així també, i baix de cada dia està escrit també el santoral. Vegeu que, per exemple, en abril, el dia 19 d'abril és festa nacional, però, per exemple, el dia 22 n'hi ha comunitats en les que no és festa. Però així baix ens explica les comunitats que tenen festa durant aquest mes, així mos diu els dies que té. Per tant, el calendari jo el veig prou pràctic, el veig ben pensat, com deia al principi. Realment es nota que Finocam ha fet un treball de qualitat i es nota que saben el que fan. Res, espero haver-vos ajudat a mostrar-vos el calendari i fins l'altra.